de Polinyà, hem sortit al Parlament de Catalunya. Hem fet una sortida al Parlament de Catalunya per saber-hi més del Parlament i ens han explicat tota la història. Ens han explicat que era un magatzem d'armes primer i després que era un palau. I després es va formar el Parlament. Hem anat a una sala que es diu de plens i ens ha agradat molt. Ens ha agradat molt. I ja està.